Desperta ferro, aquest crit tan emblemàtic dels almogàvers, és el títol d'una nova publicació centrada en espais històrics de Sant Feliu de Pallerols. Es tracta d'un còmic històric del dibuixant Jaume Ramírez i l'historiadora Maria Mercè. L'equip del MAC hem volgut parlar amb ells perquè ens expliquin amb més detall. Doncs ara mateix estem davant del Mas Pallerols, que és un dels dos fets històrics que s'expliquen en aquest còmic del comte Despertaferro. Està basat en dues coses que van passar i estan documentadíssimes. Una és el litigi judicial que va tenir el Mas Pallerols en el 1200 i alguna cosa, contra el seu senyor, comte Despertaferro, i van guanyar. Això és un cas insòlit perquè guanyar en un jutjat en aquella època era pràcticament impossible, perquè els jutges els nomenaven els nobles. I què van guanyar? Doncs van guanyar la seva llibertat. Ells eren pagesos dependents en una època feudal i aquests senyors van guanyar. Des de llavors va ser un dels primers masos alous lliures, que es deien, de la Vall d'Hostoles. Aquesta casa aquí ja tinc constància de que és de l'any 1400, més o menys, que es va fer la casa nova, la part nova de la casa, que en principi estava més amunt, cap a Cotlloria, i després la van traslladar i van fer aquesta casa més gran i més adequada a lo que era l'època que tocava. Tots aquests pergamins fan referència en el Mas Pallerols, que en aquests moments, l'època que jo estudio, doncs en Guillem Galzeran de Cartellà era el senyor feudal de tota aquesta zona, la zona de la Garrotxa. Amb aquests documents jo he pogut anar resseguint, o els he anat exhumant i he pogut arribar a escriure la biografia quasi completa d'en Guillem Galzeran de Cartellà, un personatge de la història de Catalunya del segle XIII, un personatge oblidat, un personatge desconegut. En Guillem Galzeran de Cartellà va ser el capità dels almogàvers, el que va conquerir la illa de Sicília al costat del seu rei Pere II. En principi es va enfrontar en Jaume I, en Pere II, en Jaume II, es va enfrontar, el van tenir tancat a la presó durant un any, però després es va mantenir fidel fins a la seva mort a tots els reis del Casal de Catalunya d'aquesta època, i al final la màxima poder a Sicília el va tenir en Guillem Galzeran. La meva feina ha estat la d'intentar donar vida més o menys amable a un personatge, el comte Despertaferro, que va ser realment un militar molt cruel i molt temible. Penseu que va ser capità general de tots els exèrcits catalano-aragonesos, va conquerir Sicília en 36 dies i hem intentat donar un missatge constructiu. De fet, la part fictícia del còmic és que hem estructurat aquesta història dels pagesos del Mas Pallerols i dels militars comte Despertaferro, basant-nos en una hipotètica i fictícia amistat infantil dels dos personatges. Llavors hi ha una mena de lliçó, que no explicaré perquè perdria la gràcia al còmic, en què es basa molt en l'amistat d'aquests dos nens. Hi ha diferents escenaris de la Garrotxa que surten reproduïts. De fet, el castell que surt dibuixat ha de ser el castell d'Hostoles, però com molts sabeu, el castell d'Hostoles està pràcticament derruït. El mateix comte Despertaferro, que es deia Guillem Galzeran de Cartellà, tenia altres castells. Un d'ells és el castell de Falgons, que està entre Banyoles, entre Porqueres i Mieres. Aquest castell de Falgons està totalment restaurat i la família propietària ens ha deixat documentar tot el que vulguem i fins i tot hem fet una presentació del còmic dins el castell. Aquest castell ha servit de model per dibuixar el castell d'Hostoles. La gent d'aquí us podeu fer una idea del que podia ser. També surt Sant Miquel de Pineda, surt el mateix Mas Pallerols, surt algunes escenes de cogolls, les planes, i diferents... I també surt, evidentment, Sicília, perquè és on van anar els catalans a fotre fora els francesos i conquerir durant 3 segles. Però en Guillem Galzeran de Cartellà era un personatge que a la història no l'ha reconegut, que a la història de moment no se'n parla, però jo crec que ha arribat el moment que poder, gràcies al conte que ens ha dibuixat en Jou, que l'ha fet de forma amena i de forma sense violència, sense agressivitat, que el poden llegir tant nanos com grans, però l'important d'aquest conte és poder transmetre una mica el que és la nostra història de Catalunya, completament desconeguda, completament oblidada, i crec que ha arribat el moment i
que els nostres alcaldes o els nostres polítics haurien d'aprofitar l'ocasió de poder donar a conèixer aquesta història arreu. I llavors intentar que tot el que es digui sigui cert, perquè la gent més menuda en pugui aprendre una mica, sobretot la gent de la Garrotxa, part de la seva història, i que aquí a la Garrotxa va haver-hi un capità general dels exèrcits catalano-aragonesos, un tio importantíssim a l'època.